vida esperant un tren que fa temps que va partir, camí del meu destí ben lluny de mi, atrapat enmig de l'estació. Passatgers despreocupats que venen i van sense descans, i jo aquí segueixo esperant. I de cop un raig de sol escola en l'estació, tot allò que toca ho tenyeix de color. Passatgers despreocupats que venen i van. Cámara grave. Cámara grave. Va 3 feo, yo me diré cómo entrar aquí. Tío, el Márquez. Es igual, es igual. Dale, Óscar.